Pressa perquè plou. Es tractava d'explicar què ha passat aquesta setmana en tot aquest fullon de la Junta Electoral Central, què representava això. Passa que les notícies van molt de pressa, ja sabeu que hi ha una última notícia. Intento fer un resum molt sobrer i explicant algunes anècdotes. La Junta Electoral dilluns, és a dir, l'endemà de les eleccions, l'endemà amb un ambient tens que ens podem imaginar quin era en aquella sala, van prendre una decisió d'alguna manera històrica, perquè per primera vegada estaven excloent uns candidats en unes eleccions europees i tal, però a més també històrica, perquè en aquesta pròpia resolució 4 membres d'aquest tribunal manifestaven el seu total no estaven gens d'acord amb aquesta opinió, aquesta resolució que adoptava la majoria. És curiós constatar que aquests 4 membres que es van manifestar en contra eren, explico, el jurat central, el jutjat electoral central està composat per 13 membres, 8 són magistrats, 5 són catedràtics nomenats pels partits. D'aquests 5 catedràtics n'hi ha 2 del PP, un del PSOE, un de Ciudadanos, un de Podemos, i els altres 8 nomenats per sorteig de la Junta Electorals, dels quals n'hi ha 2 que estan formant sala en aquests moments jutjant el nostre president i a tots els altres polítics del govern. En la Junta aquesta, en aquesta reunió de la Junta, casualment, els 4 que podríem dir que són més progressistes, que podrien ser el president i el vicepresident del propi jutjat, és a dir, 2 membres de la judicatura i, a més, 2 catedràtics, un de Podemos i PSOE, van manifestar el seu total desacord. Els altres, els 2 magistrats que estan jutjant en aquests moments el nostre govern, aquests es van abstenir, diuen que es van abstenir, tot i que en la resolució no consta, i els altres 7 que van votar en contra, 3, casualment, són els 2 catedràtics del PP i un de Ciudadanos, i dic casualment perquè precisament la reclamació davant de la Junta la va formular el PP i Ciudadanos. Per un tema de la mínima ètica, aquests s'haurien d'haver abstingut, com es van abstenir els 2 magistrats, que eren els que estaven jutjant per poder haver-hi un conflicte d'interessos. Amb un recurs com aquest, que és totalment ideològic, evidentment aquelles persones que han estat nomenades per als partits que formulen el recurs s'haurien d'haver abstingut. No gens menys, és interessant recordar, i així ho hem anat buscant, que un d'aquests catedràtics, el nomenat catedràtic de la Pompeu Fabra, nomenat per Ciudadanos, té un blog que l'any passat explicava, ben fonamentat, com el catedràtic que és, que s'havia de canviar la llei perquè no podia ser que el senyor Puigdemont s'enriqués presentant-se a les eleccions, etc. És a dir, fa un any sostenia que amb l'actual legislació no es podia presentar i que s'havia de canviar la llei, i en canvi, en el fragor de la contienda de l'endemà i el emprenyament que devien portar, doncs vota en contra. Un dels altres catedràtics del PP és aquest que ja els que teniu Twitter el podeu veure que està fent unes manifestacions des de sempre contra tot el procés, etc. Dels magistrats que van votar, no casualment, un magistrat és el que ha fet la carrera en el cos jurídic militar, imagineu-vos quin és el personatge, que forma part del Tribunal Suprem de la Sala Militar, un és aquest, un altre és un magistrat que ja està jubilat però que continua allà, és a dir, que ja pot dir el que pensa i el que no pensa, i un altre és un magistrat que el van fer fora del Consell General del Poder Judicial perquè havia muntat una bronca que havien jutjat a diversos jutges amb unes causes que van tenir d'arxivar, és a dir, uns personatges. La resolució que s'adopta no té cap ni peus i, en canvi, és interessant llegir el vot aquest particular que fan aquestes 4 persones, que, al fons, ha sigut la base dels recursos que han formulat les representacions dels 3 candidats als quals se li nega aquest dret a presentar-se. Aquestes, molt succintament, una és que li diuen, escoltin, vostès, com que viuen a l'estranger, no poden presentar-se aquí, i això no és veritat, perquè les condicions per presentar-se són unes altres, i és més, aquest jutjat no té cap potestat per poder decidir qui està en les llistes o qui no està en les llistes. Això és un tema que té competències l'oficina censal, no ells. I això ho diuen els mateixos magistrats que estan en contra. I també el segon argument que fan servir, diu, home, aquests senyors estan processats i per tant no poden presentar-se, això la llei no ho diu enlloc. Per tant, són 2 arguments, ja dic, que cauen pel seu propi pes. Va ser anecdòtic que el dia 1 de maig el diari, un dels diaris que abans era progressista, no sabria com qualificar-lo, que com és El País, a tota portada fa una portada que diu això ja va de democràcia, això no és un problema de representació, sinó diu textualment, diu els... El diari El País recull un dictamen de 5 catedràtics
que diuen el titular: els experts, després de l'exclusió de Puigdemont de les europees, diuen el que està en joc és la democràcia, és a dir, els mateixos que estan defensant posicions totalment bel·ligerants contra totes aquelles persones que estan en el procés estan reconeixent que aquesta vegada se'ls ha anat de mare el tema i que, per tant, aquí s'ha de reconduir aquesta qüestió. Tant és així que avui la notícia, que per això ha capgirat una mica el tema del manifest, és que la Fiscalia ha presentat un escrit davant del jutjat contenciós, és a dir, a partir d'aquesta resolució, els advocats del president Puigdemont i dels altres dos han presentat un recurs i qui defensa en el jutjat electoral central davant d'aquest tribunal és el fiscal. I el fiscal ha reconegut que això no s'aguanta per enlloc i ha presentat un escrit dient que s'ha d'estimar el recurs i que, per tant, tant el president Puigdemont com l'Antoni Comín i com la consellera, en principi, s'haurien de poder presentar. De totes maneres, com que ja les hem vist de tots colors, hem d'estar pendents de quina és la resolució final. Per què fan això aquests magistrats? Ho diu també molt clarament la notícia del País amb les manifestacions d'un dels catedràtics. Diu, és cert, diu aquest catedràtic, és cert que en aquests mesos ha existit un abús de dret per part de Puigdemont que ens ha posat a tots en els límits constitucionals, però aquí que és la nostra legitimitat i força és fer les coses ben fetes. És a dir, ells reconeixen que estan contra les cordes constantment i que aquí se'ls ha anat de mare perquè hi ha hagut una reacció visceral l'endemà de les eleccions per part d'uns magistrats i d'uns catedràtics que representen el que representen ideològicament. En el fons, aquests magistrats van patir una gran humiliació quan tot el tema de l'extradició se'ls hi van emborris i quan a més van passar la gran vergonya de que per 3 vegades van haver de refer els papers perquè ni els impresos sabien omplir i evidentment aquesta cosa els hi cou molt i els magistrats, i si no esperem a veure quines seran les sentències, els magistrats d'alguna manera estan bullint-los la sang a dintre. Per altra banda, el que no es podien ja presentar davant d'una nova humiliació, com és aquesta que anuncia el president i els altres dos candidats, de que si poden recollir l'acte, tenen, en aquests moments, podran, com a tals diputats europeus, passejar-se per tota Europa i fins i tot entre Espanya sense que puguin ser detinguts. Això els magistrats del Suprem ja és que se'ls en va a l'olla i ja no poden fer-hi més. Però, alerta, això, que segurament jo entenc i confio que això reconduirà amb aquesta nova resolució, no és res més que un punt més de l'ofensiva judicial que hi ha des de ja fa molt de temps contra tot el procés. Recordo només esquemàticament tot el problema de la sentència contra el president Mas i els altres dos consellers al 9-N, que com que no els hi va sortir prou bé no el van poder engarjolar, després van tenir d'anar pel Tribunal de Comptes per veure si els arruïnaven. Recordem també tots els recursos contra 200 ajuntaments pel tema de les banderes, pel tema de les mocions a favor de la sobirania. Recordo també totes les actuacions de la Fiscalia contra els alcaldes abans de l'1 d'octubre, citant-los a declarar, espantant-los perquè el dia d'octubre no s'obrissin els col·legis, unes actuacions que després es van arxivar totes. Recordo també la causa que encara està avui oberta davant del Tribunal Superior de Justícia contra el president de l'ACM i contra el president de l'AMI en el seu moment. Recordo també com tots els expedients judicials a instàncies de les persones ferides i lesionades per les forces d'ordre públic han estat, la majoria d'elles, dilatades o arxivades i ara, després de molt de temps, algunes es comencen a obrir, però amb una total oposició de la Fiscalia, quan és la Fiscalia qui hauria d'estar preservant el que ha passat aquí. Recordo també totes les causes d'odi que s'han obert de manera fictícia contra mestres, contra aquí a Calella ja coneixeu també el cas d'en Josep, etc. És a dir, causes d'odi que han quedat en no res al final. Recordo també com a alguns activistes de la CUP se'ls han incoat procediments per delictes de terrorisme quan eren simples manifestacions, els han sigut humillats i portats a Madrid i en aquests moments encara no poden sortir de casa seva. Recordo també com l'Audiència Nacional té una causa contra la cúpula policial dels Mossos d'Esquadra. Recordo també que el jutjat número 13 de Barcelona, amb un magistrat que el senyor se'l van portar al seu costat, però que encara n'hi ha un altre, ha fet una causa general contra tot el procés i va obrint calaixos a veure què troba. I en aquests moments hi ha bastantes persones processades que, a més, recordem que hi ha una caixa per poder subvenir als embargaments que ha de facturar contra ells. I recordo també, evidentment, com a desena causa d'aquest gran procés judicial que hi ha contra Catalunya i contra el procés, el Tribunal Suprem en aquests moments, amb aquesta ignomínia de judici que està en marxa. Aquesta és una mica la situació i el que us vull explicar, que no és res més que ja tots ho sapiguem, però posant una mica en ordre.